Bé, us vam explicar que vam enviar més de 1.500 cartes a la tardor passada a tots els ciutadans d'Olot que tenen gossos i, per tant, quines eren els seus drets i també obligacions a l'hora de tenir gossos a la ciutat, perquè justament un dels les problemàtiques que sortien més dels veïns de la ciutat que es queixaven era que trobaven escaments de gossos per la ciutat i que, per tant, això era un inconvenient important. A partir d'aquestes cartes també es va començar a iniciar una campanya en la qual va col·laborar la gent cívica en el sentit d'informar a la gent que tenia gossos, ciutadans que tenien gossos, doncs, de quines eren les seves obligacions i els seus drets. La campanya, com he comentat, està en relació als principis de les cartes educadores de les ciutats a la qual està inscrita la ciutat d'Olot. I bueno, entre ells es treballa la intergeneralitat per trobar solucions a les problemàtiques de les ciutats. Així, l'activitat ha constat de dues parts. La primera ha sigut un taller de teatre, Teatre Fòrum, on els nens han jugat els personatges que poden trobar al carrer i d'aquí han sorgit els missatges que després s'inscriuran a les banderoles. Després, aquestes banderoles les mirem a situar pels carrers, concretament de moment a tres punts, que són Bastia, Sant Miquel i Vivendes Garrotxa, que és un dels llocs on s'han rebut més queixes i on hi ha hagut participants voluntaris del projecte. I aquestes banderoles quedaran al carrer un temps i jo mateixa seré qui m'encarregarà de recollir-les i bueno, per evitar crear també rebuig a la ciutat. Una de les coses que m'està fent durant aquest temps és mirar d'entrevistar-nos al màxim possible amb entitats o amb persones, i aquí insistien amb queixes molt concretes sobre determinats comportaments puntuals de persones que tenen gossos, no? De manera que el cívic no és el gos, sinó lògicament l'amo. I a partir d'aquí planificar seguiments en aquells punts on ens arriba d'informació que alguna persona concreta doncs, fa un mal ús de l'espai amb el seu gos, no? De tal manera que llavors diguem que hem fet no un patrullatge aleatori pels punts on hi ha queixes, sinó un patrullatge guiat en les dies, hores i persones concretes, no? Que fins i tot ens deien, doncs mira, hi ha un senyor de tal descripció física que té un gos d'aquesta mida, d'aquest color, d'aquest altre, que fa aquest comportament incívic, no? I és el que ens hem estat centrant durant aquest temps, no? Sobre la campanya que estem fent ara, sí que i tal com la Sandra ens explicava, nosaltres hem adaptat això de les banderoles, no és pas una idea nostra, no? Hi ha diversos municipis que ho han fet, no? Sí que en el nostre cas doncs, hem cregut que més que, per exemple, a Vic s'havia fet aquesta mateixa campanya, però diguem que hi havia un bitllet de 500 euros, que sembla que és el que simulava la banderola, no? Simulava que era el preu de la multa, no? per haver deixat una defecació, no? Això nosaltres hem pretès més que fos la mateixa mainada, com deia la Sandra, qui escollís els missatges que volien enviar a aquestes persones que són incíviques, no? De tal manera que llavors tenim doncs, diferents missatges, per exemple aquest també, que la mainada doncs, ha pogut escollir quins missatges volem donar a aquestes persones, no? Els nens que facin aquesta activitat no recolliran l'excrement, això ho farà l'agent cívic, i llavors el que quedaran allà durant un parell de dies, tres, no? Doncs serà la banderola per tal que tothom qui després vagi en aquell parc, en aquell espai on de vegades van els gossos, doncs acabi de prendre consciència del fet, no? Especialment l'amo incívic, doncs, que va passar i que el seu gos va deixar aquell regal, doncs es trobarà en aquell mateix espai on probablement tornarà a passar aquest missatge que esperem que sigui de sensibilització. I obrim a totes les associacions de veïns de la ciutat que ens demandin a on volen que fem aquesta activitat. Tenim uns punts ja detectats i que s'ajusten a les demandes que fins a data d'avui hem rebut, però evidentment totes les entitats o persones que siguin conscients d'algun problema concret en algun espai de la ciutat i ens ho demanin, doncs evidentment aquesta activitat també la passarem a fer en aquests espais.